I d'aquí una estona el que farem és conversar amb l'Eduard Márquez i en Carles Vallejo, que ens explicaran com han viscut un com a autor i l'altre com a protagonista la repressió franquista. I ho farem a partir de la publicació d'aquest llibre de l'Eduard Márquez, que es diu 1969. Tornem de la pausa amb aquest llibre, el 1969, escrit per Eduard Márquez, una feina de 8 anys de documentació i d'investigació sobre els últims anys del franquisme i tot el que hi va passar. I també ens acompanya en Carles Vallejo, que és president de l'Associació Catalana d'Expressos Polítics del Franquisme i, en part, també protagonista de les històries que explica aquest llibre. Eduard, d'entrada, per què vas triar el 1969 i per què li vas posar de títol a l'any? És l'any 69, en certa manera, podríem dir que és l'any en què comença el final de la dictadura i passen esdeveniments polítics i sociològics que ens comencen a indicar que la cosa pot trigar més o menys, però aquí tenim el final. Què hi passa a l'estat d'excepció del gener? La successió, ens encolomen el príncep aquell estiu, amb la qual cosa ells ja veuen que necessiten el relleu, i després hi ha l'escàndol Matesa, no? El gran escàndol polític i econòmic que comporta un canvi de règim, i allà es comença a veure que la cosa flaqueja i que, consegüentment, la pròpia resistència al carrer està creixent. Que hi ha més malestar, no? Sí, i ells se'n són conscients, eh? Remenant arxius he trobat molt i molt material, curiosament, del governador civil adreçant-se al ministre de Torn dient-li no ho estem controlant, com això no hi posem una mà severa, això ho acabarem perdent. I quan trobes aquests documents dirigits, per exemple, a Carrero Blanco, directament, aquí està passant alguna cosa. El cas Matesa, no? Una carta en concret que se li diu com això no ho controlem, no només acabarà amb el govern, sinó amb el règim. És quan comencen a organitzar-me més activament totes les organitzacions clandestines, no? L'any 69 és molt curiós perquè comencen a germinar moltes organitzacions. Evidentment, hi ha les històriques que continuen, sí, però comencen a néixer molts grupuscles petits de tot l'arc polític, de tot l'arc social. I veus com tot està en un estat embrionari. Els grups que s'acabaran fent lluita armada s'estan començant a armar. Comencen a haver-hi sectors, per exemple, d'autoconsciència feminista, i comencen a haver-hi els primers grupuscles anarquistes a la Torrassa d'Hospitalet, i comença a haver-hi com un formigueig, un xup-xup, que dius, ufala, que això tingui suficient energia, això serà gros. I per això l'any 69 és tan important. Clar, Carles, tu en aquest cas havies estat al Sindicat Democràtic d'Estudiants, després havies format part de les Joventuts Comunistes i després del PSUC. Quan entres a treballar a la SEAT, que és justament l'any 1969, també participes de la Comissió Obrera de la companyia, de l'empresa. Comparties aquest sentiment de dir prou ja al franquisme? Bé, la meva no va ser una conscienciació així, ve de la família, va ser... Jo sóc fill del que deien rojos perdedores, però que en comptes d'imparar el silenci a casa meva va haver-hi transmissió familiar i, per tant, els valors d'aquella gent que van lluitar per la república, que van patir la repressió, que eren els meus pares i els meus familiars, em va fer a mi consciència des de ben jove. Vull dir que ja comença la meva conscienciació democràtica de jove. A casa. I de petit. Escolta, hi ha una cosa boníssima que no ha dit. Quina? Que en el llibre hi surt, que és soc fill de derrotats, però no de perdedors. Exacte. És bona. I això és extraordinari. És bona. Com ho fèieu per organitzar-vos i que no us descobrissin clandestinament? Bé, és que l'objectiu del règim era destruir qualsevol organització democràtica. I, per tant, havíem de preservar el que eren les organitzacions que només podien actuar clandestinament amb tots els riscos que això suposava. Això no vol dir que nosaltres intentéssim donar-se a conèixer als altres companys i companyes. Per exemple, a la SEAT, on jo vaig entrar a treballar, doncs jo anava a parlar amb els companys sobre les reivindicacions laborals, però no podia dir que era de Comissions Obreres ni podia donar contactes de l'organització, sinó fer una labor pública perquè veiessin que hi havia problemes a l'empresa i problemes laborals i hi havia gent disposada a lluitar per resoldre's i per buscar solucions. Et van detenir. Et van detenir el desembre del 70. Efectivament. Com recordes aquell dia? No? És una de tantes històries que també podem trobar en el llibre. Sí, vaig durar un any a l'empresa. El desembre de l'any següent, l'empresa era una empresa militaritzada, que el règim tenia por que hi haguessin conflictes laborals, era la més gran d'Espanya, i per tant
volien controlar-ho tot, i hi havia des de comandaments que eren de l'empresa, que eren militars, fins a policies que treballaven dins de l'empresa, al servei també del Departament de Personal, que passava totes les informacions dels seus treballadors a la jefatura, a la policia polític-social. Llavors em van fer seguiments, van sospitar de mi, i un dia al matí, quan jo anava a treballar, doncs, em van esperar a la porta de casa i es van abraonar contra mi i em van detenir, i ja va començar el malson d'una detenció en mans de la Brigada Política Social. Clar, tu ho explicaves ara, Eduard, era l'estat d'excepció. Tu et van portar a la Via Laietana, a la comissaria de la Via Laietana, i t'hi van tenir tot un mes. Sí, pràcticament. Què et van fer? Bé, de tot. Vull dir que estaven la policia política social, o la social, com li dèiem, doncs ja estava ben preparada, les va formar amb la Gestapo als anys 40 i després amb la CIA als anys 60 per torturar i treure informació de la gent. I des del primer moment comença els cops, els maltractaments, ja quan et detenen a la sota de casa, després al cotxe i després a la Via Laietana. Un malson, allò era un forat negre, tu sol davant del poder de la repressió, perquè estàs aïllat en unes cel·les que són un forat negre. Com procedien? És a dir, que quan t'interrogaven? Quina manera de funcionar tenien? Perds la noció del temps, perquè no saps si és de dia o de nit. Estàs sol, aïllat, a les fosques. I més o menys cada 4 hores et cridaven a diligències, que deien elles, I són els interrogatoris als despatxos de la social. I allà, doncs, de tot. Comencen amb la roda, per exemple, que la roda és tot de socials que t'envolten, 7 o 8, i tu al mig, i comencen les patades, a tirar-te per terra, cops. Després tècniques molt doloroses, que és la mà així picant a les pans toves del cos, que jo vaig acabar tot negre, tot dels morats i del dolor. Després el pato, allò d'anar saltant amb manillats per sota, inclús intents d'asfíxies amb bosses de plàstic, i després amenaces de que disparaven. Jo no ho veia, però des de darrere em van dir tienes una pistola, i després vaig saber que era una grapadora. Però bueno, el problema és que estàs tu sol i amb un temps indefinit, perquè estàvem preparats per resistir 72 hores als interrogatoris, però no mesos i mesos, que era l'estat d'excepció. I realment va ser absolutament traumàtic i molt dur, a part de la tortura psicològica, que forma part del joc, no? I de la qual després suposo que vas haver-te'n de recuperar. Doncs malauradament no, perquè van deixar anar i després al cap d'un poc temps se'm van tornar a detenir, i fins que no vaig anar a l'exili no vaig viure una mica més tranquil, perquè continuava la lluita mentre vaig estar aquí a Espanya, i a Catalunya i a Barcelona. Quants casos com el del Carles t'has trobat, Eduard, fent la documentació d'aquest llibre? Grapats. Grapats. I aquesta és la gran lliçó que hem d'aprendre. Per mi, durant aquests últims 8 anys, que són els anys que he trigat a fer aquest llibre, per mi aquest impacte de realitat ha estat diari, matí i tarda, perquè jo m'he trobat amb dotzenes i dotzenes de persones. Això és una lliçó de vida que, a més, hem bandejat a tantes persones com el Carles, les hem arraconat a la història, i som absolutament incapaços de reincorporar-los a la comprensió del nostre present. És gent que ha reflexionat molt sobre coses que moltes vegades nosaltres estem aquí fent-la viu-viu sense acabar-les d'entendre. És gent que ha hagut de prendre decisions complicadíssimes, és gent que ha viscut situacions complicades, i crec que són, per mi, haver-los conegut, que ells m'hagin confiat, com fins i tot m'agrada dir, m'hagin regalat la seva vida, ha estat una de les experiències més grans de la meva vida dels últims anys. Això és un luxe. Els hi costava parlar o no? Sí. Després de tants anys? Molt sovint són processos. No és el cas del Carles, que vam congeniar en seguida. No, amb tu sí. Vam congeniar en seguida. Altres casos són més... A vegades és més difícil entrar, però pensa que amb la gran majoria d'ells jo he acabat mantenint una certa relació d'amistat. He conegut les seves famílies, ells la meva. Això estableix uns vincles de confiança molt grans. És molt enriquidor. Per mi ha estat una lliçó extraordinària. I penso que és un deure moral que tenim. Aquestes veus les hem de recuperar. Hem de recuperar la memòria popular, hem de recuperar la memòria històrica, perquè és que, si no, és que moltes coses del present se'ns escapen. Clar, no les entenem, no sabem d'on venen. Els necessitem, i no els estem escoltant.
Per fer memòria i per no oblidar 1969 de l'Eduard Márquez. Eduard i Carles, moltíssimes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos avui. Que vagi molt bé. Vinga.